El mes d'octubre és el mes de les persones ostomitzades. Per això volem donar-li visibilitat explicant 4 característics de què és una ostomia. Una ostomia és una cirurgia que es fa per exterioritzar un òrgan buit, per poder eliminar el seu contingut, el seu afluent. Necessitarem un estoma, que l'estoma en grec vol dir boca de sortida. Per això li diem estoma, que és un trosset de budell que posarem. Hi ha diferents tipus d'ostomies. Tenim les respiratòries, que en les respiratòries el que fem és alliberar la via aèria per poder respirar. Tenim les d'alimentació, que en les d'alimentació el que fem és introduir aliment en el cos, i després tenim les d'eliminació, que són les que portem les infermeres estomaterapeutes, que són les d'eliminació d'orina o de femta. Hi ha diversos procediments en els que necessitarem una ostomia. En els que nosaltres tractem, que són les digestives i les urinàries, com hem parlat, pot ser en digestiu per persones que tenen una malaltia inflamatòria intestinal que necessitaran una ostomia per poder curar aquesta malaltia. Després, degut a accidents de tràfics, accidents també traumàtics en la zona pèlvica, necessitarem una ostomia per poder curar aquest trauma. També necessitem una ostomia en els pacients que tenen càncer, ja sigui un càncer colorectal o un càncer de la bufeta. Necessitaran aquesta ostomia per poder exterioritzar tant la femta com l'orina. Aquests són les diferents malalties i els diferents casos en els que podem necessitar una ostomia tant sigui digestiva o urinària. I ara ve la famosa bossa. La bossa, la utilitat que té és un dispositiu que l'utilitzarem per poder emmagatzemar aquest fluid que s'excreta directament des del cos. Aleshores, nosaltres els diem dispositius. Hi ha molts tipus de dispositius i sempre posarem el que s'adapti millor a l'abdomen d'aquesta persona ostomitzada i el que més necessiti, i ho receptarem nosaltres des de la nostra unitat. Quan una persona és ostomitzada, el primer que li ve al cap és i ara què puc fer i què no puc fer portant una ostomia. Nosaltres intentem adaptar la vida a com era la vida abans de portar una ostomia. Es pot fer de tot, però tenim precaucions. No hi ha res prohibit, sinó sempre hem d'adaptar-nos al que farem. Per exemple, podem tornar a treballar, podem reiniciar l'activitat física, l'activitat sexual, el sortir amb els amics a l'entrar, la manera de vestir. Ens tindrem que adaptar a que portem un estoma que necessita una bossa i el que hem d'evitar són les fuites. Doncs podem dir que sí. La persona ostomitzada no està sola. En el territori espanyol hi ha 70.000 persones ostomitzades. Nosaltres cada any en fem d'entre 50 i 90 ostomies a l'any. Per tant, sí, hi ha moltes persones ostomitzades. Com els ajudeu des de la unitat d'ostomitzats? Nosaltres tenim una unitat a Mútua de Terrassa, que som 2 infermeres estomaterapeutes que som expertes en estomes, pell i continència. I com ajudem a la persona ostomitzada? L'acompanyem durant tot el seu camí mentre es porti l'ostomia. L'ostomia pot ser o permanent o temporal. Nosaltres ja visitem a la persona que ha de portar una ostomia electiva, o sigui que ja sabem que la portarà, prèvia a la cirurgia. Ens coneixem, expliquem què és un estoma, tot una miqueta. I ja els donem un recolzament des del minut 0. També acompanyem a la persona que li han fet una ostomia d'urgències. Ens criden des de planta perquè els anem a visitar. Nosaltres portem hospitalització i consulta externa. Aleshores estem acompanyant a la persona que porta l'ostomia tota la seva vida, ja sigui, com hem dit, temporal o permanent. A part de venir a la nostra consulta, tenen un telèfon en el que es poden trucar i sempre els diem que estem a una trucada de distància.